Bien, los padres lo que piden es ninguna indemnización, simplemente que se aclare lo que pasó, que si lo que se ha dicho es verdad, se sancione penalmente esta conducta, porque lo que se ha explicado sería constitutivo de una infracción penal. Lo ha dicho la audiencia cuando desarchivó la causa, dijo que esto sería constitutivo de una falta de vejación injusta, de maltrato, y lo que han dicho las denunciantes lo han oído ustedes. Es claramente inaceptable desde un punto de vista del Código Penal. Si es cierto, no me corresponde a mí decirlo, será el juez el que lo diga, pero en cualquier caso, lo que no puede ser es que llevemos la discusión a una cuestión puramente de métodos educativos. Aquí no se discuten métodos educativos, aquí lo que se discute es conducta penalmente reprochable o no. Yo pienso en nombre de los padres que lo que se ha explicado es la verdad, que las denunciantes no han inventado nada y por lo tanto quien lo va a decidir será el juez, pero esta es la postura procesal que yo voy a seguir. ¿Vale? Es decir, fins a aquest moment s'hauria d'haver practicat ja el que és la principal prova de càrrec, perquè no oblidem que el conjunt de pares, com comprovareu, no van advertir mai cap problema i no van advertir mai cap blau ni cap element objectiu que permetés sospitar d'aquesta situació i, per tant, la principal prova, que era la declaració de les denunciants, ha caigut pel seu propi pes. No només per les evidents i frontals contradiccions en què cada una d'elles ha explicat uns maltractaments diferents en un context en què semblava que estaven juntes, sinó dos elements importantíssims que han vingut a ratificar totes les denunciants, que són l'existència d'un conflicte pedagògic i de desavinences entre les educadores i amb la decisió de l'Ajuntament i, en segon lloc, i per mi més important, el tema de que els propis Mossos d'Esquadra van advertir a un grup de persones que si no denunciaven elles serien denunciades, amb la qual cosa, diguem-ne, l'espontaneïtat i la voluntarietat, no, de tot aquest procés, pensem que s'ha vist absolutament desacreditat per aquesta actuació dels propis Mossos d'Esquadra, que han impedit doncs, que l'escola dels Escarlets pogués continuar amb tranquil·litat normalment la seva funció, perquè no oblidem que totes les denunciants també han dit que si no...